dic Oriol Prats i sóc el moliner d'aquí del Molí de la Mola. El Molí de la Mola inclou 4 municipis com són Falset, Marçà, Capçanes i Bellmunt del Priorat. Estic molt orgullós de ser el moliner d'aquí del Molí de la Mola. També estic molt content de poder treballar a la comarca del Priorat perquè tenim una gran varietat de terrenys i la climatologia d'aquí és completament diferent. El que ens dona és una potència aromàtica excel·lent i en boca són uns olis increïbles, amb una potència en boca brutals. Jo us invito a tots que pugueu vindre i gaudir del nostre territori, com és el Priorat, però tastar tant els nostres vins i, com no, els nostres olis d'Opès Siurana.